vam fer una pregunta en la Comissió d'Economia, val? Sobre per què el projecte de Calatrava del Centre de Convencions de Castelló, que en un principi s'havia contractat per 60 milions d'euros, en aquests moments ja estava en 90 o 100 milions d'euros. Després, en juliol de 2010, nosaltres vam fer una petició de documentació, vam demanar l'avantprojecte i el projecte bàsic per a comparar els dos projectes i poder saber si el sobrecost estava justificat o en què se basava i se sobrecost, no? Responen el 28 d'octubre dient que aquesta documentació no es la donen en paper, sinó que podem anar a la seu de la Societat de Projectes Temàtics de la Comunitat Valenciana i mirar aquesta documentació, no? Una altra xica que estava allí treballant ens conta que és que no ens poden donar la documentació perquè la documentació està en un baúl molt gran que està en Alacant i que no saben com van a dur-la a València perquè no cap en un cotxe. Resulta que arribem allí, la seu no està on ens havien dit en el fax que estava, no n'hi ha cap indicació, no n'hi ha cap persona que sàpia on està aquesta seu. Vull dir, la seu de la Societat de Projectes Temàtics, on està la documentació, val, de tots els grans projectes de la Comunitat Valenciana, és això. És una escampada de barracons, allí enmig del no-res, en Alacant, val? És impressionant, de fet n'hi ha una... Això és el departament tècnic, val, de la Societat de Projectes Temàtics de la Comunitat Valenciana, és un barracó tal qual. De la sindicatura parlava d'un sobrecost de 40 milions d'euros, de 60 que estava al contracte a 100 milions que és el que val. Per això nosaltres ens posen a la nostra disposició allí dos caixes, que són els dos projectes dels que disposen. Una cosa és l'avantprojecte, que té una menor quantitat de documentació, i després una altra que és el projecte bàsic. El més significatiu és que l'avantprojecte no té pressupost. Estaré allí mirant-ho molt atentament, pàgina per pàgina, perquè evidentment no es van deixar fer còpies absolutament de res, i l'avantprojecte no té pressupost. És a dir, hi ha un pressupost en el projecte bàsic, però no costa pressupost en l'avantprojecte. Com és possible signar un contracte sense pressupost? En base a què? Quina valoració és la que sustenta el contracte que signa en Calatrava? Perquè alguna valoració té que haver, algú té que haver dit la quantitat, i algun tècnic se suposa que deu d'haver dit això és correcte, és a dir, sobre la base d'eixe avantprojecte, i aquests diners són els que costa. El que resulta encara més increïble és la resposta que em van donar quan es va fer aquesta pregunta, quan Marina també va fer la pregunta oralment al secretari autonòmic José Manuel Vela. L'home este diu textualment que el que passa és que la idea inicial era un edifici i que d'aquest edifici es passa un edifici de 100.000 metres quadrats, se'n passa a un projecte amb tres edificis de més de 60.000 metres quadrats. No hi ha ninguna diferència en quant al nombre d'edificis. Exactament són els mateixos, són tres edificis en el projecte, perdó, en l'avantprojecte, i tres edificis en el projecte bàsic. I l'única diferència, efectivament, és una diferència de metres quadrats. Però la diferència de metres quadrats no és a favor del projecte bàsic, sinó a favor de l'avantprojecte. Nosaltres anem a continuar investigant tot aquest tema. De fet, hem tornat a fer una altra petició de documentació. Anem a mirar fins a l'últim paper d'aquest projecte del Centre de Convencions, val? Perquè al final el que estem parlant és d'un projecte que sense ni tan se vol haver començat les obres ja té un sobrecost de 40 milions d'euros que no està justificat, i vull dir, i que no està justificat és el que nosaltres hem comprovat, és a dir, quan el senyor secretari autonòmic em deia que el sobrecost es justificava perquè passàvem d'un a tres edificis i perquè la superfície construïda era molt major, era directament una mentida, val? Perquè nosaltres hem comprovat l'avantprojecte i el projecte bàsic i no n'hi ha major superfície construïda, sinó menor superfície, i en els dos, i en l'avantprojecte i en el projecte bàsic, n'hi havia tres edificis en un i tres edificis en l'altre. Per tant, és un projecte molt obscur, en el que s'han dedicat a mentir en seu parlamentària. És un projecte que en aquests moments ni tan se vol comptar amb els terrenys, perquè el pai més estret on s'ha de construir està paralitzat pel Tribunal Superior de Justícia, i per tant, nosaltres el que demanem és que se desestime definitivament el Centre de Convencions Calatrava, que se rescindisca el contracte amb aquest arquitecte Estrella, val? Perquè pensem que no té ninguna justificació aquest augment dels 40 milions d'euros, i a més perquè és un projecte que no té ninguna utilitat en aquests moments per a Castelló i que només entra en la lògica megalòmana del Partit Popular.
seria, estaríem parlant, evidentment, com sempre, d'un gran edifici sense ningun tipus de contingut, on se suposa que tenien que estar, anar també pues, tots els visitants de la ciutat de les llengües, del món d'il·lusió, de l'aeroport de Castelló, és a dir, de tot el fum que se'ns ha venut en Castelló, pues, aquest és un altre d'aquests projectes, val, de cartó pedra, i nosaltres, per tant, el que volem és la desestimació definitiva del projecte i la rescissió del contracte amb Calatrava, perquè pensem que no és de rebut que signe un contracte sense haver un pressupost en l'avantprojecte i perquè pensem que els diners públics no poden servir per a que acaben en les butxaques d'un arquitecte estrella com és el senyor Calatrava.